A finals del segle XIX, poc més de la meitat dels mataronins en edat postescolar eren analfabets. Això es produeix no només per manca d'escoles, sinó també perquè les dificultats que el proletariat tenia d'accedir a l'ensenyament. Tot i que la llei prohibia el treball als menors de 10 anys, als pocs anys d'edat ja s'entrava a treballar a les fàbriques. Però la cooperativa obrera mataronense va actuar de forma diferent i va ser capdavantera en moltes coses. La primera nau de l'empresa, que va ser construïda per Joan Brunet l'any 1875, incorporava grans finestrals per a la llum, ventilació i higiene dels treballadors. L'any 1877, la fàbrica adoptà l'enllumenat elèctric amb el sistema de dinamo tipus Gram. La cooperativa, dirigida pel seu gerent Salvador Pagès, va ser l'única fàbrica de Mataró que va donar educació als seus treballadors. En el recinte de la fàbrica hi havia un economat per al servei dels socis, aules per l'ensenyament, gratuït dels treballadors i els seus fills, així com unes dependències per al lleure, com cafè, biblioteca i casino. Les condicions higièniques i sanitàries i de tractament dels nanos joves i de la gent que treballava en aquesta fàbrica era exemplar. Gaudí va projectar i construir la nau de Blanqueig l'any 1883 amb els coneguts arcs catenaris de fusta. Ho còpia d'un francès que es diu Philibert Delorme. És un home del Renaixement que té un interès específic pel passat, pel gòtic, l'evoluciona, intenta avançar. Si jo faig una biga de fusta molt llarga, em costa trobar-la, és molt cara, no li puc donar les formes que jo vull i per tant m'he de subjectar. I si hi entren polls i se'n fa malbé, se'm desmunta tota l'estructura. En canvi, si una peça d'aquestes li falla, la canvia, perquè això es fixa en cargols, igual que aquests que tenim aquí, i per tant, si em falla una peça, jo la substitueixo per una altra. És interessant veure el procés de treball i d'investigació d'aquest home. És exactament el que el Gaudí li copia d'ell. I ho copia bé, perquè el Gaudí després, un cop deixa aquesta nau construïda, la cripta de la colònia Güell, el sostre de la Pedrera, a la Capot el Gaudí utilitza els arcs catenaris. A la Sagrada Família no va poder, perquè ho va començar Francisco de Villar Lozano amb uns elements verticals i no va poder moure's massa del tema. Però a la Capot utilitza tot això. La feina que va fer Gaudí a Mataró és interessant perquè comença a construir, comença a projectar un barri obrer amb Ciutat Jardí. Estem parlant de quan ell encara havia acabat la carrera. Ja fa aquestes propostes a nivell urbanístic. És un Gaudí encara molt jove que agafa aquests referents de l'Escola d'Arquitectura. Jo vaig acabar la carrera del 69, doncs abans d'acabar la carrera ja havia parlat amb el propietari d'aquesta nau i em deia, diu, això quan m'interessi jo ho tiraré a terra perquè em fa nosa i no m'interessa. Als anys 68-69 la sensibilitat entorn de Gaudí era la que era i l'Ajuntament de Mataró no tenia un massa apreci a aquestes coses. Quan es va formar el carrer de cooperativa van tallar dràsticament aquestes peces, aquests arcs parabòlics. Jo és que com la primera vegada que vaig veure això vaig dir mies van der Rohe, less is more, és a dir, el menys és més. Les mínimes, això és com Santa Maria del Mar, la mínima estructura per aguantar un espai com aquest. Ens vam mobilitzar i l'any 1966, Manel Ribes Piera va fer un article sobre Gaudí i va parlar de la nau Gaudí. Va fer un article interessantíssim que amb alguns de nosaltres ens va despertar l'interès per dir, ostres, hem de fer el màxim possible perquè això no vagi a terra. I entre en Manel Ribes Piera i Antoni de Moragas i Gallissà vam aconseguir, amb aquest article a Quaderns i després amb una carta dirigida a l'alcalde de Mataró i després una altra carta de Moragas i Gallissà adreçada al director general de Belles Artes a Madrid, vàrem començar a remoure les coses. Aquesta peça, aquesta nau de 13 filades, no deixa de ser un lloc, podria ser un lloc de trobada, perquè el Gaudí és un referent internacional i en qualsevol cas molta gent no ho coneix.